Bueno, avui és diumenge 16 d'agost, hem eixit a les 7:15 de Castelló i estem així en l'embalse de la Sarra. Ja hem dinat, ens hem preparat, i ahir Pablo, que està a la càmera, Pura, Francis, Tito i jo mateix a Fabián. Bon, anem cap a Montsó a les 3:30, anirem fins a los Simones de Arriel i allí muntarem la tenda. Bueno, quan estem ahí ja vos diguem alguna cosa, ¿vale? Adeu, guapos! Bueno, així estem en l'hotel de tendes Ibon d'Arriel. Són les 8:15, hem tardat 3 hores i quart en pujar així. Quasi se fan en mi. Ahí tingueu a Tito, pura està aixina, però no creieu que té calor, eh? No espereixi en la foto. Mireu com anem. I ahí Tito Masterchef cuinant el soparito, perquè fa una rasca que flipes. I allà a Francis acaben d'arreglar. Així que a sopar, sopeta calenteta i pronta no, que demà n'hi ha garrot. Demà veurem com acaba jo. Avui vaig a endrogar-me. Digues on pugem demà. Demà? Demà eixim a les 7. Anem a fer la gran diagonal, pujarem al Balaitús, que era un 3.000. Bon dia, avui estem a dilluns 17 d'agost. Ahí tinguem les tendes, m'agarrar-lo justetet. I bueno, anem cap amunt, fer el Balaitús,
i unes crestes més i, bueno, I tornem a baixar per ahí. i tornem a baixar per allà en front a vindre a desmuntar les tendes i perquè tinguem la furgona. Avui és dia fetitxe, ja serà agost, l'any passat farem el... Ah, sí, el Gran Paradiso. A veure, Maria, a veure com us és el tema i a veure si tinguem sort, sobretot això. Bueno, si tot va bé, mos vegem ahí dalt. Agur! La pujadeta así Horeta i mitja, al abrigo de André Micho. Nos tiramos aquí, chaval. Y Com que no estamos tan mal. molt bé. Anem de categoria. Anem molt bé, I així tingueu l'abrigo. Uah, que foto tens, Pablo, tio.
Hola, tropa. Així estem en l'hotel del Liusibones de Arriel. Hem fet tantes hores avui. Per cert, hem fet balaitús, Pues, té raó. Hem fet balaitús per la Gran Diagonal i hem baixat per la bretxa a l'atur, rapidant i tot. Volíem fer les crestes, però el problema és que no teníem sopar, no teníem mitjà per sopar. I volíem vindre així... I continuem sense tindre-ho. I diguem sense tindre... Volíem desmuntar i arreglar molt per baix. Però sentiu el que passa. Exacte. Se pot ploure i hem decidit, pues, que hem decidit. Quedar-nos, beurem avui, mos queda un sobre de sopa per 5, calentet, Veu? I un sobre de Nescafé i un sobre de cafè. i un pot I un de pot llet de condensar. Que per lo menos la lleteta per dormir sí que Uah. me la farem. I calenteta. I calenteta. Així que és el que vull. Mira, avui estem així, Pablo, Tito i jo. Pura i Francis. Estan en una tercenta. I això, 11 hores, no, Tito? 11 hores. I clar, hasta baix encara mos quedava mínim 2 hores i mitja, però clar, desmunta la tenda, a baixar la furgo, Ja. vés-te'n al càmping, Se pot ploure... i se va de ploure i dic, menos mal que m'han quedat. Uah, si I no... l'aigua no entrarà així? No. No. Bueno, chiquillos, Que si ha molt de... de matí. Si Ja sobrevisquem... Exacte, ja Claro, està. sí. Bon dia. Són les 9 i mitja. No, 10 menys quart. Són les 10 menys quart, portem des d'ahir a les 6 que plegarem a Sirins, ploguent, com us pot ensenyar Tito, la boira que n'hi ha i tot. I al final pues, hem decidit pues, desmuntar i anar per cavall. Jo crec que nostres horetes estarem en el poble, que llavors si puguem ja descansar com Déu mana i pegar-me una dutxadeta. Ens vegem ahí baix, en el càmping.